Bé, molt content d'haver superat doncs, la fita que portava fins a hores d'ara Gallo. Molt content i esperem doncs, seguir augmentant aquest registre. Quan vas arribar a l'Inter, t'imaginaves en algun moment assolir aquesta xifra? Bé, sincerament no sabia la xifra màxima de gols que portava el primer classificat, però bueno, és una fita doncs, que sempre un que és golejador doncs, se marca a principi de temporada. Jo quan vaig arribar aquí a l'Inter doncs, sí que és veritat doncs, que volia marcar molts gols i ajudar l'equip a aconseguir victòries i molt content doncs, per haver-ho aconseguit. Estic molt, molt feliç doncs, que els companys m'ajudin partit rere partit a que jo pugui marcar gols i bé, molt il·lusionat doncs, de poder fer bona campanya i aconseguir el màxim de gols possible. Per importància, el que ens va classificar per les semifinals de Copa aquest any contra l'Engordany, que va ser un gol de falta. El segon, doncs? Sí, el segon, que faltaven crec que 2 minuts per acabar el partit i que ens donaven doncs, l'accés a les semifinals de la Copa Constitució. I el millor està per arribar? El millor esperem que sigui doncs, que el pas que ens doni a tant de bo un títol o per què no, doncs, a seguir una fase més de la competició europea que haurem de jugar. Sí, el pistoler, no? Doncs des de fa molt temps que la vaig fent. De moment doncs, em porta sort i tant de bo doncs, sí, hi hagi pistola per a dies i gols per a celebrar-los. I el cor també? Sí, el cor també. Tinc una nòvia doncs, que m'acompanya i que m'apoya amb tot, que és preciosa i que li dono moltes gràcies pel suport que em dona. Quin és el teu somni? El meu somni és jugar a la Champions. O sigui, tu quan ets petit el que veus per la tele, la màxima competició que veus és la Lliga de Campions. Sí que potser serà una fase molt, molt, molt prèvia, però la il·lusió de potser sentir l'himne i que els teus fills o els teus cosins doncs, te vegin representar el teu equip en la fase de Champions League, doncs és de molta felicitat. Doncs em sento molt estimat pel club, per l'afició, pels companys, pel cos tècnic i sempre diré que vaig arribar en un club en el qual doncs, jo em notava una sensació que igual potser no estava molt motivat per la situació que tenia anteriorment, però que ara en aquests moments doncs, em sento molt feliç i molt segur i molt content d'haver pres la decisió de fitxar per l'Inter. Serem més!